Es presenta la pàgina web sobre l'obra de Jesús Moncada amb la finalitat d'apropar-la als centres educatius de la nostra comunitat autònoma i d'altres territoris. És per la qual cosa que es poden escollir la llengua per entrar en ella, el castellà o el català. La pàgina s'estructura en dos apartats, un teòric i l'altre pràctic. El teòric inclou una visió de la situació del català a l'Aragó, de la implantació del català a les escoles de la Franja, un coneixement més general, la normativa, per a que el professorat pugui entrar i conèixer el context en el qual es pot fer l'activitat i en el qual també s'ubica l'obra del nostre autor Jesús Moncada. I la part pràctica consta d'unes activitats vinculades als contes del Cafè de la Granota. Són 6 textos que he seleccionat i adaptat als diferents nivells, perquè la pràctica està presentada de tal manera que ja funciona com una unitat didàctica aplicable directament a l'aula. A l'aula, al tercer cicle d'educació primària, als primers cursos d'educació secundària, als centres de persones adultes. I per què els contes? Perquè els contes tenen la possibilitat de treballar d'una manera molt vinculada a la ruralitat, al poble vell de Mequinensa i com es vivia allí, que era la motivació que tenia Jesús Moncada a l'escriure'ls. I per què el paradigma de la filosofia a l'escola, que podreu trobar-lo dintre? Perquè permet treballar d'una manera a partir del diàleg, de les preguntes i del respecte a la ideologia dels alumnes. També hi ha un apartat molt interessant que vincula la literatura i les obres d'art. De cada activitat s'ha seleccionat aquelles paraules, aquell lèxic que podien donar peu a treballar obres d'art. Com es veurà, també se vincula amb la música, no solament amb la pintura. En fi, és una proposta. A partir d'aquí, cadascú pot fer adaptacions i és un punt de partida per a donar a conèixer Jesús Moncada a les escoles, perquè des de la meva experiència docent puc constatar que Jesús Moncada fora de la Franja no és massa conegut a l'Aragó, perquè jo he preguntat a les escoles, he parlat amb el professorat i no el coneixen. I era el meu interès de quina manera es podia introduir en l'etapa de l'educació l'obra de Jesús Moncada i la persona per a conèixer un personatge bàsic de la nostra cultura. Finalment, el que puc dir és que vull manifestar el meu agraïment a la Direcció General de Política Lingüística del Govern d'Aragó perquè ha confiat en mi en un treball que humilment he preparat des dels meus coneixements com a mestra, com a pedagoga i com a amant de la literatura i de Jesús Moncada i de la vida del poble vell de Mequinensa, que és un referent no solament d'allí, sinó d'altres pobles que també van viure situacions semblants o simplement de la ruralitat.